Insectius neix perquè estàvem testejant les alimentacions animals, és a dir, estàvem començant a testejar pinsos i de cop i volta, jo com a veterinari, el meu background és veterinària, doncs conec que hi ha pinsos amb proteïna d'insectes, perquè és molt sostenible. Aquí és on nosaltres comencem a investigar tot el procés, sobretot de criança d'insectes. Amb el CTO, amb el Marcos, estàvem parlant, escolta, i si comencem a fer-ho nosaltres, a veure què passa. Empezamos siendo los tres y hacíamos todas las tareas manualmente al principio, y gracias a la falta de presupuesto, pues eso nos ha empujado a innovar con el poco recurso que teníamos, fabricando máquinas nosotros para extraer pupas más fácil o para separar los escarabajos. Todo esto son cosas que hemos ido desarrollando nosotros, que han sido impulsadas por la necesidad que teníamos. El que veiem ja no de futur, sinó el dia a dia, estem veient uns canvis i unes transformacions bastant profundes en la manera en com aconseguim l'aliment i com el produïm i com el transformem. Estem veient empreses ja que fan cultiu vertical, com nosaltres, estem aprofitant els recursos, estem fent més eficient els processos a través de la tecnologia, de la intel·ligència artificial. L'objectiu principal també és arribar a créixer, estem ja intentant validar per una nau d'uns 10.000 metres quadrats per poder créixer sobretot en producció. Al final nosaltres necessitem fer molta producció i la tecnologia ens permetrà fer aquesta producció més rentable i més eficient, sobretot. Nos hemos dado cuenta que estamos en un sector donde la mayoría del trabajo se hace de forma manual, entonces hemos diseñado un software que nos permite llevar al día el registro de cada bandeja, las tareas que tenemos que hacer, lo automatizamos y mediante inteligencia artificial detectamos el estadio de la producción de cada bandeja para así poder optimizar la producción. La proposta de valor és sobretot per la part del planeta, és a dir, estem detectant problemes d'abastiment i aquí és on nosaltres comencem a aportar valor de proteïnes i en aquest cas també cap a l'agricultura amb bons adobs orgànics. Creiem que és cap a on hem d'anar. L'empresa i la seva idiosincràsia és una cosa que sentim molt a dintre. Crec que tots tres tenim una idea de com volem veure el món en uns anys i com volem contribuir a aquesta transformació, al tema d'alimentació i proteïnes alternatives. Llavors, que la gent estigui validant tot això ens fa sentir, ja et dic, super content. Para nosotros haber recibido este reconocimiento es una razón más como para seguir adelante. Per nosaltres és una validació de la direcció que estem prenent. Al final, si uns guardons així et premien és precisament perquè estàs amb el bon camí.